Factual és una consultora d'innovació i estratègia especialitzada en mobilitat. Vam fundar l'empresa l'any 2018 i a dia d'avui som una vintena de professionals. Un equip experimentat, balancejat i multidisciplinari, integrat per enginyers de telecomunicació, de camins, informàtics, arquitectes i economistes. Factual vol consolidar-se com un referent en innovació en mobilitat a Europa i ampliar el nostre catàleg de clients i projectes en mercats emergents, com l'Orient Mitjà o Amèrica Llatina. A Factual assessorem i acompanyem entitats tant públiques com privades en el desenvolupament de projectes relacionats amb la mobilitat sostenible, segura, inclusiva i digital. Un dels nostres trets diferencials és l'aposta per a la innovació aplicada. Per exemple, hem creat l'Impatrol, un software per a l'anàlisi de carrils bici, amb l'objectiu d'identificar i proposar mesures per millorar-ne la seguretat, el confort i, per tant, fomentar-ne l'adopció. Per fer-ho, apliquem la metodologia CycleRap, sent Factual una de les úniques empreses acreditades a nivell global.